Doncs jo quan estava buscant hospital per fer la meva residència, buscava un hospital que fos terciari, que acceptés totes les pacients i que poguéssim realitzar tota l'activitat que pot fer un ginecòleg, però a la vegada m'interessava un lloc que no fos enorme, que tingués en compte el resident i que tingués els avantatges que pot tenir un hospital més petit. I crec que Can Ruti és l'exemple perfecte d'aquest tipus de dualitat. A mi el que més m'ha sorprès de l'especialitat a Can Ruti és que és l'equip humà, principalment, la proximitat que hi ha entre els adjunts i els residents, tant a les guàrdies, a les rotacions com fora de les rotacions, que sempre estan disponibles per nosaltres. Després també les instal·lacions, que estan totalment renovades i que ofereixen a la dona un molt bon ambient i a nosaltres també com a treballadors. I per últim, com que som un reci per guàrdia, això ens garanteix ser partícips de la tocúrgia ja des de R1 i també en totes les activitats essencials de la nostra especialitat. Un dels valors afegits que crec que té la residència de ginecologia i obstetrícia de Can Ruti és que les rotacions estan molt ben organitzades i estan personalitzades a cadascú, molt fàcilment adaptables a la situació personal de cada resident. Dintre aquesta rotació tenim 3 mesos de rotació externa que no només et recomanen marxar, sinó que a més també t'ho faciliten. A part d'això, tenim 2 mesos que rotem una cirurgia general i una anestèsia que crec que donen una visió global de la pacient, que et donen molts recursos per la gestió de la pacient, que a vegades és complexa, i a més et donen l'oportunitat de treballar amb serveis que estan directament relacionats amb el teu. I és en aquestes rotacions i també en totes les altres on te n'adones de la qualitat humana d'aquest hospital, que és essencial en el dia a dia. Jo definiria el nostre ambient de treball a la nostra especialitat com molt familiar i molt proper. Ens sentim recolzats sempre a les guàrdies i en els moments que més ho necessitem i des del primer moment ens sentim part de l'equip. També dic que entre els residents som com una família, tant dins com fora de l'hospital.